el mar al fons i el tramvia a 4 passes. I el cementiri a la cantonada. Separats de totes les nostres relacions. Amb un aire sanitós. I tant. Aire de morts. Vols anar amb la brisa del mar. I amb el fardó dels difunts. Ai, sí, papà. Ara em trobo al cementiri cada nit. Tinc una por. Ditjosa de tu si en tens només de nit. Perquè jo en tinc de nit i de dia. No me la trec de sobre. Sigueu supersticioses. Ara me n'adono que porto els mitjons al revés. Tots dos? No, només el del peu esquerre. Ai, que ara en Juli també l'orella esquerra. Alguna cosa dolenta ens passarà. Tregui'm, papà. Tant a la vora dels morts no estem bé. Els morts, rai, no fan por. A mi, més que els vius. Els esperits són els que em tenen preocupat. Aquests sí que fan vessada. Per què? Si els criden, venen. Ahir vaig anar aquí a la cantonada, a casa Messia Kardec, que és un espiritista de Topo el Lobo, i vàrem evocar un esperit. I va venir? Com era, papà? El vares veure? Animal, els esperits no se'ls veu, només se'ls sent. Enraones? I de quina manera, filla meva? Dicten coses terribles. Vols dir? Molt terribles. Després vàrem evocar un mort perquè es presentés. I va venir? No. És llogater del cementiri nou, i com que va ploure la vigília, va dir que hi havia massa fang i que ja vindria demà. Aleshores, em varen cridar un altre. El cementiri nou també? No, aquest era de Badalona. Tampoc va comparèixer. Digué que tenia molta feina, però que ja faria cap. On? Aquí? No, dona, a la cantonada, a casa d'aquell mèdium. Ai, papà, això em fa molta por. No et pensis, filla meva. La veu del de Badalona em va impressionar de mala manera i m'ha fet passar una nit de 1000 dimonis somniant coses estranyes. Sents? Ara arriba el tren de França. Llavors segur que ja arribar al teu comerç. Ja tenia d'haver arribat ahir i trobar-se aquí a aquestes hores. Aquest retras em fa mala espina. Sentiria molt que la boda retrasés. Tant de bo. Com s'entén? El cert és que casar la noia en divendres em sembla una barbaritat. Això, rai, hi ha un mèdic. Veiem, digues. Doncs que no es casen en divendres, retracen la boda un dia i es casaran en dissabte. Guillem, tu tines pensat. De cap de les maneres. Per què? Perquè jo em vaig casar en dissabte i la vaig ben esgarrar. Oh, que pena. Que ens casen en diumenge. Tampoc, que és el dia del descans dominical. Papà, què més té? I tant si té criatura. I guarda't de profanar les lleis. Si ho sabessin els de la dependència mercantil, us apedregarien la botiga. La botiga? Vull dir el cotxe. Ai, Déu meu, que desgraciada que sóc. Casar-me amb un home que avorreixo. Però veient, perquè el tens d'avorrir. Perquè no m'agrada. Això no és prou raó. Jo em vaig casar amb ta mare i no m'agradava gens ni mica. I ara encara m'agrada menys. Si quasi no el conec. És un galant home. I vostè que ho sap? Un home que viatja de primera, que es va enamorar de tu, que viatjaves de tercera, que a una estació ho va dir a ta mare, a l'altra m'ho va contar a mi, a la següent ens va demanar la teva mà, que en saber que eres filla d'un carrabiner retirat, va començar assenyalant-te 20.000 duros de dot. Un home guapo, ric, jove, rombós, que s'enamora en ferrocarril, que fa la teva fortuna i la nostra. Com vol el contraband d'una hora lluny? Considera Àngel de Déu, que si comença així, a on anirà a parar? Doncs a mi no m'agrada que em casin per l'interès. I no, filla meva, per l'interès no et casem, ho fem pel capital. Però això és horrible. La vigília del dia que el varen conèixer, vaig trobar un niu d'aranyes grosses al meu dormitori. I què? Borrango! Aranyes grosses i negres, senyal de diners, una barbaritat de duros. En canvi, avui t'has posat els mitjons del revés. Senyal de plujat. I aquest ha trencat el mirallet d'afaitar-te. Ara sí que m'has mort. Desgràcia segura. Una mort! Ja està fet. Sigui com sigui, i passi el que passi, el contracte s'ha de firmar avui, tan bon punt arribi al nuvi. Va escriure que potser no faria falta. I potser aquestes hores ha arribat ja. Nonito, agafa el tramvia i vés al Gran Hotel a veure si és allà. Filla meva, recorda't sempre que ton pare és un dèspota. Àngela! Bernat. Endevina qui t'ha tocat. Pobre de casa aquest casori té conseqüències funestes. Anem, Pilar. Anirà trencant. Això ja no m'agrada gaire. No
és massa bon senyal. Ahir pujo al tramvia i érem 13, 12 i un xaperut. I per més pega, el número del bitllet que ens va donar el cobrador era el 1313. 2 13, m'escam. Després, la sessió d'espiritisme. Aquells morts que varen prometre venir tan bon conegueren acabar la feina. La veritat és que totes les persones que hi havia asseguren que mai falten a la seva paraula i que altres vegades ho han vist. Recristinets, si serà veritat que els morts surten a airejar-se. Pau! Senyor, Què tens aquí a les mans? m'ha caigut el tinter i he vessat la tinta. Has vessat la tinta? Ai, pobres de nosaltres! Una mort segura. Si almenys fos la dona. Mira, si ve algú avisa. Bones tardes. On són les senyores? Que han sortit? No, senyores, són al menjador. Com està la nena? La senyoreta, molt trista. Trista. I per què escassa està trista, la beneita? Quin món. Sembla mentida casar-se amb un home ric i estar trista. Ah, ja, perquè no l'ha vist més que una vegada. No vull això rai, però que el veurà. Quina hora és? Ha vingut el nuvi? El coneixes, Pau? S'ha engreixat. Anava elegant? Ha vingut sol. Quin dia serà la boda? Tindrà molta gent. Quants no venen de part d'ells? Li han fet molts regals a la cosina? Com s'ha dit el promès? No és veritat, Pau, això del casari sempre alegre? Què va que t'agradaria casar-te? No ho neguis. Si se't coneix a la cara. Ai, la minerot. T'han preguntat per mi? No sap encara, Que no sap res, vostè. Per amor de Déu, parli, home. No em facis remallar, cuiti, que no ho veu, que a mi no m'agrada enraonar. Calla, estigui bo. Jesús, quin home. Això no és una dona, és un diccionari. Don Bernat? Sí, senyor. Sap si rep? Alguna vegada. Vull dir si està visible. Ja el comprenc. Crec que sí, però... Em vol fer el favor aquesta cara? Em vol fer el favor d'avisar? De seguida. Vaja. Ah, sí, ja hi caic. Dispensi. Vostè no s'ha promès a la senyoreta, no és veritat? No. Si no és vostè, almenys li sembla molt. Ah, això sí. Ens assemblem molt i portem el mateix nom. Sí, Soc cosí germà seu i com ell em dic Ramon Cirera. Aleshores, jo i vostè són parents. Per què? Servidors d'un Pau Pinyol. Com totes les lleres. Com de Pinyol, és natural que vostè i jo som parents. De la part de dins. Escolti. Aquests senyors deuen esperar amb possibilitat. Sí, senyor. Que l'esperen avui. Sens falta. Per firmar els capítols. Natural. Però que no saben res. Res d'aquí. Del nuvi. Que hi ha alguna novetat. Friolera. Que és mort. Mort? Verge Santíssima! Call. Vol dir que és mort, n'està segur? Jesús, quina desgràcia tan gran. No cridi. Jo tinc la culpa, no que es passa la tinta? Ai, home, baixi la veu. Ja ho diu vostè? Qui pot baixar la veu davant una desgràcia com aquesta? Faci un esforç i li donaré un duro. Un duro? És a dir, que s'ha mort. Sí. Quan? Ahir. A on? Aquí, a Barcelona. Però si no hi era pas encara. Acabava d'arribar. Devia ser joc de poques taules. De repent, És horrorós. ja comprendrà vostè que la meva situació és molt compromesa. Més compromès em sembla que és la seva. Aviam, la d'aquí, La del difunt. l'únic parent que tinc de donar la notícia a aquesta família. No, tocant a la senyoreta no sentirà pas gran cosa. Home, per Déu, Els papàs sí que... doncs vegi si és difícil. Ja, és una mala beguda. No sé què fer. Dongui la notícia per sessions. No m'atreveixo. Jo menys. Au! Aquí te l'amo. Arregla-se-les com pugui, que el cas a mi no m'agrada gens presenciar aquestes escenes. Transbalsen massa. Deixi'm sol, deixi'm sol. Sí, sí. I el duro. Mercès, no serà pas falta. Aviam com me les arreglo per fer-me passar aquí aquest mal trago aquesta gent. Quina desgràcia.
És que no sé com ni de quina manera començar. Jo no serveixo per aquestes ambaixades. A mi sí, encara em dura l'esglai. Veníem tan campatxanos de Girona i en arribar a la fonda... Ai, què tinc! Correu! Cuideu a buscar un metge! I a la mitja hora ja era difunt. Au! Aquí ve el pare. Com li dic jo amb aquest home? S'ha ficat aquest pal, Alba. Molt, senyor meu! I ara? Però si ja és aquí! Apreciadíssim don Ramon! Benvingut, apreciat gent! Servidor. I aquest ens d'en Pau que no m'avisa. Molt bé, molt bé! Això s'embolica. Aquest home em pren pel nuvi. L'estàvem esperant amb impaciència. La noia s'està arreglant, i la mamà també. Vostè s'ha flaquit. Es comprèn. Els amors! Vaja. Deixi'm cridar les senyores. Però... Àngela, Pilar! Sortiu! Però... Apa, dones, què feu? Francament, en aquesta ocasió em canviaria pel difunt. I té valor per deixar caure aquí aquesta mala nova? Ja venen. Però... Està parat. No sigui vergonyós, home. Ja pot gastar franquesa. Facis càrrec que és a casa seva. Ja són aquí. Jove! Cavaller! I que pàl·lid que està. S'ha escobrit. Ma neboda Joanita, una cosina de vostè. Què me'n diu de la promesa? Faci abraço, no estigui encongit, home. Ja ho veig, que apenas s'han parlat. Fora encongiments i doni-li una abraçada. Pobre nena. No sé pas el que em faig. Està pàl·lid, està gelat. Deu haver arribat cansat, oi? Que ha vingut tan tranquil·la. Mareja molt. Tinc uns bons informes de vostè. M'estimarà força la Pilar, És guapeta i bona noia. Tenia una Montserrat a passar la lluna de mel. Com li ha provat el viatge? Que no estava bé. Ja, emocionat, trist? Vol prendre alguna cosa? No. Santíssima, això no és un home, és un bloc de marbre. Jove, dignis escoltar-me. Encara que no hem tingut el gust de veure'ns amb vostè més que una sola tarda. La que ens vàrem conèixer. Sempre em recordaré de Sant Celoni, quan ens demanà la mà de la noia que li concedírem en arribar a l'Estalbridge. La perseverança de vostè per tot el trajecte, els beneficis que ha prodigiat sobre aquesta casa, em posen en el cas de no acabar el meu discurs sense dir-li unes paraules. I entreguem una noia sana, obedient, instruïda i digna de ser la seva esposa. Perquè, encara que m'estigui mal de dir-ho, sóc la seva mare. Faci-la feliç perquè tot s'ho mereix. I... He dicho! Jo, senyor, agraïda i satisfeta. Prou romansos. Tot això és palla i cal anar al gra. I el gra és que fora etiquetes. Has pres possessió de casa teva. Estàs entre família i ja està dit tot. L'únic que et vull demanar, suplicar i fins i tot t'ho agrairé és que placem la boda fins dilluns. Avui, demà i passat demà són 3 dies fatals. Hem trencat un mirall, passat la tinta i escampat la sal. Entens? Quina família més estranya. Per tot això, si et sembla bé, ho aplaçarem. Jo també ho voldria. I jo? I jo? I jo? Per unanimitat, entesos. I ara, com que voldràs descansar, pots passar a la meva habitació i, mentrestant, aquestes prepararan quelcom que ens ajudi a torçar el coll cap a una ampolla de domèn. Apa, anem! Coratge, home! No siguis vergonyós. I que trist està. Sembla un pardal mullat. Jesús, quin gendre. Quin compromís, Déu meu. Quin compromís. Me'n sortiré de tot aquest embull. Heu vist? No parla, no es mou, està encantat, n'estarà empenedit. La cara la té bonica, bona estampa, nas groc, front serè i uns ulls grossos que parlen. És guapo, veritat? A mi m'agrada. Vaja, esteu disgustades? Parleu. Dones, parleu? Què vols que et diguem si tu ja t'ho dius tot? Digues franca, parla. Dóna'ns la teva opinió. Oi que és elegant?
I molt. És distingit i callat. Jo em moro per les persones callades. Perquè sembla un temperament que ha causat la il·lusió. Mala, no pot ser. Mira-te'l bé. Fixa't en els ulls, el nas, la boca. La zona. Digues. Mama, tapa-li la boca mentre jo parlo. No, dona, no és necessari. Digues tot el que vulguis. Qui t'ho crida? Que t'estorbo, ja vols parlar? S'hi suposa. Vols que calli. És això el que desitges, oi? Això mateix. El promès m'ha semblat avui pitjor que el dia que el vaig conèixer. El trobo més pàl·lid, esgrogueït i callat. I per acabar, els meus ulls es lleig. Jo voldria ser com tu, que per casar-te fins te vindries amb el moro mussa. Tant de bo. T'agradaria deixar-ho córrer? Creus tu que jo no em faria estimar de mi qualsevol? Que sóc lletja, que sóc bleda, que sóc falsa, que sóc elsa. No sóc dreta igual. Per desgràcia, sóc coqueta, sóc xerraire, sóc xafardera, sóc enraonadora. No, enraonadora no. Això sí que seria posar-te en un fals testimoni, perquè tu ets quasi muda. Sí, senyora, ja no hi ha remei. Dins de casar, et tinc enveja. Què hi faràs? Si fos tu, noia, això abans calia pensar-s'hi. Perquè vares dir que sí. I si així fos, que t'ha obligat algú, espera si m'ajudaran. Què et penses? Que no hi ha més que baixar el cap? On s'ha vist això? No havies de permetre que els teus pares es comprometessin així. Creus tu que jo ho faria? Què et sembla? Em faig la cara? No hi ha ningú capaç de fer-te callar. Juanita, filla meva, és que quan comences no se t'aguanta. El que va ser la llevadora devia servir-te de perruquer. Ai, pobra de mi, si apenes he badat la boca. Qui has anat a fer? He anat al Gran Hotel. Què hi ha al Gran Hotel? He anat a veure si havia arribat el promès de la Pilar. Sí, dona, que no saps que papà li ha enviat. Doncs us haveu creuat pel camí. Creuat? On és el papà? Allí dins. Papà? Però dins, estàs aquí per parar. Què et Papà? passa? Papà? Què és això? Ai, papà. Ai, mamà. Ai, Pilar. Encara tinc la pell de gallina. Diuen un poc em porti un got d'aigua amb 4 gotes de nis del mono. Ai, què dius? Aquest és per mi. No sé si podré dir. Tireu, tot tremolo. Acaba d'una vegada, cançoner. I tant, quants preàmbuls per res. Per res? Ja avisaran. Rebenta d'una vegada. Doncs he arribat a l'hotel, he preguntat per d'en Ramon Cirera. Bé, i què? No hi era? Ja ho sabem. Com que no hi era? Ja, i ben estirat que estava. Mitja dotzena de ciris a les vores, era mort i estava de cos present. Però què dius, criatura? Què t'han fotut? Estàs acalorat, que no et trobes bé. Aviam si amb les teves manies et tocarà. Que manies ni que cançons. Els dic a vostès que d'en Ramon Cirera està mort i ben estirat. Ai, Déu meu, ja començo a agafar por. Mira, noi, prou broma. Amb la cara que fas de passar el novell, es veu que els cambrers se t'han rifat i que t'han carregat els noulers. Com vols que sigui mort el promès de ta germana, si és aquí? A on? Aquí. Aquí? Sí, home, sí. A veure si al capdavall em fareu veure que no estic bo o que tinc brosses als ulls. Dic, repeteixo i torno a repetir que he vist el mort, ben mort i ben estirat. I que els cambrers no se m'han rifat perquè fins i tot m'han ensenyat l'escala que portava el noticiero. Ja torno a agafar por. Què vols que passi? El teu fill està somiant despert. No, mamà, no. Per acabar aquesta agònia, no hi ha cap més remei que cridar el Ramon, perquè aquest ximple es convenci. Ara em diu ximple. Ai, la mare. Venen a la memòria aquells morts que vàrem abocar la nit passada. Ai, papà, Què tens? escolta, quan el meu promès m'ha abraçat, he notat que estava fred com el marbre. Fred? Gelat? És veritat? Si el tal home si apenas ha parlat. Estava tan
Ai, Senyor? És original. Sembla que els espanto. Els cèntims donaria la vida. Ja no em queda cap dubte. Aquest soci és el mort de nit i haurà equivocat l'escala. Picó per tot arreu. A veure com me'n sortiré d'aquest bulliu. Oh, i que no va de la boca. Cavaller? Peu de mort. Cavaller? Ara sí que se m'emporta. Ja em pensa cap al mig. Això em va carregant i és precís acabar d'una vegada. Molt senyor meu! Senyor Cep! La cosa s'embolica. Però hem de fer el cor fort. Vostè deia... Que ha arribat el moment de posar totes les coses en clar i treure'ls a vostès d'un dubte. Sí, Amb la precipitació no em va deixar enraonar i... Donem-li per la banda. Sí, senyor. A més, jo estava una mica descompost. No ho deia! Descompost! Jo no sóc el que vostès al principi s'han figurat. Sí, Ara declararà qui és. Jo, mort, de pena, m'ha costat, però a la fi he de confessar-li a vostè. Ara aquest tipus m'embolicaria. Prou. No és necessari que parli. Ja ho sabem tot. Tot. Sí? El meu fill ens ha dit qui és vostè. Ah, ja. L'ha vista vostè a la funda. Digui que a la funda. Sento molt no haver reparat amb ell. Com jo estava... Bueno, ja s'ho pot afigurar vostè com estava. Oh, si ja m'ho figuro, ja. Sí, no estranyi, don Bernat, que em retiri. Tornaré aquesta nit o abans. Si em necessita, no té més que cridar-me. No faci compliments. Vaja, un mort més té que maneja. Tu ho vol vaig Vaig al cementiri. Després m'arribaré aquí. Aquest va avisar que passarà la nit fora. Escalavera. No faci compliments. Ah, digui sa filla que tingui resignació i que passi per tot. Sí, Què és això de les espinyaràs? Què s'hi pot fer? Les coses s'han de prendre tal com venen. Natural. Com si no hi hagués res més a fer que casar la filla amb un difunt. A les seves ordres. Sí, espera les assegut. El que és la mano de la dona. Servidor. Vull. Quin home més estrany. Estigui bo. I si passa pel morrot, no prengui mal, que hi ha hagut una esllavissada. A reveure. Coratge! Animal! Juanita, Pilar! Noi! Sortiu! Què ha passat? Ha anat a avisar els del cementiri que aquesta nit no l'esperin, que no dorm el ninjo! Tot ho ha confessat. Que és ell! El mort, el de l'hotel! T'ho vaig dir, papà, n'estava segur. Jo crec que és un dels morts evocats a nit passada per Mr. Kardec a la cantonada. Fa cara d'ésser el de Badalona. No digues aquestes coses, oncle. Tot em esborrono, no em trobo bé i tinc por que em vingui l'atac de nervis. Ha quedat que tornaria aquesta nit. Per què? Per què vols que vingui? Per casar-se? Quina barbaritat! Puig, quin fàstic! No espantar-se. Ja he passat l'aprenentatge i ja sé com se'ls ha de tractar. Però això és horripilant! Espantós! Ai! Ai! La cara! Ai!
aquí un borinot. Negre o ros? Negre. Un borinot negre! Ai, pobres de nosaltres. Una mort segura. Nada! Eder! Cuideu, que es posa pitjor! Qui és? Per la guanita! Ui, qui Vai, va? de seguida. Els mitjons al revés. El mirall trencat. La tinta vessada. La sal per terra. El número 13 i ara el borinot negre. Això és la fi del món. Com segueix? Pitjor, el metge desconfia. Diu que aquests atacs amb tanta intensitat no li agraden gens. I ara s'ha optat una medicina i ella no el va prendre perquè té les dents tancades. Has avisat ja els de la neodàfia? Sí senyor, com vol dir que es morirà? El borinot negre no ha fallat pas mai. Ja podem preparar l'enterrament. Corre, papà, que se'n mor! I això? Li ha repetit l'atac amb més força! Ja ha acabat! On és Bernat? Ha agafat el cap i sembla que dorm! Quin pobret! Pobra cosineta. Vaja, no ploreu. Ja està fet. Pobra xicota, sí. Però no ho podem pas remeiar. Val més ella que nosaltres. Vaja, Consol! Maria Santíssima! Ha entrat aquí tan alegre i xerraire i que li tenia de dir que et sortiria amb la caixa! Prou plor. Pobreta! El que s'ha de fer és la manera de dir-ho a sa tia. Quin cop per aquella pobra dona! I tindrà de passar la nit aquí, Almenys 24 hores. Amb una mort repentina no deixen pas enterrar-nos més aviat. Però d'això no us en cuideu. Aneu a descansar, que amb tots aquests espants bona falta us fa. Jo i en Ronitó ens quedarem aquí a vetllar-la. Papà, jo tinc molta por. Babau, els homes no n'han de tenir mai de por. Que et penses que t'agafarà? Els morts no surten. No surten? I l'altre? Quin altre? Més aquesta! Aquest deixeu-lo per mi. Ja li tancaré la retirada. Pau! Senyor, mira, tanca bé la porta de l'escala i la reixa del jardí. I no obris a ningú, encara que es fotsin la porta. Perdi por. És a dir, que desisteixes de casar-me amb el mort? Mort. Tindria de veure. He estat reflexionant tot el passat. I per mi, que aquell jove no n'era de mort. Vaja, no me'n puc convèncer. Doncs jo sí. Tu l'haguessis vist a l'habitació de l'hotel de cara al sostre Xicot, tu t'equivoques. Aquell no era el promès. i jugaria al cap. El perdries. Però sigui viu o sigui mort, el que no vull és que entri a casa de nit. Si torna demà de dia, avisaré l'inspector de policia i veurem d'esbrinar qui és. De nit, no el vull veure. I no us penseu que sigui per por, Només és perquè de noche todos los gatos son pardos. Apa, a descansar tothom. Santa paraula, anem a dormir. Tu no, tu quedes a fer-me companyia. Anem, Pilar. Ens tirarem vestides sobre el llit. Pobra cosineta. Pobra Joanita. Quin dia tan fatal el d'avui. Han passat coses esgarrifoses. Arriba el promès de la Pilar i cataplum, es mort de repent. I el més greu és que es presenta aquí, com si res no hagués passat. Aquesta xicota s'esparvera i xap, 4 hores al calaix. Sembla mentida, tan bones cols que cuinàvem. Ja són sensacions en un sol dia. Papà, no parlis de totes aquestes coses perquè m'agafa por. El cor fort i el cap serè. I coratge, que per això ets home. Oh, és que també n'hi ha d'homes porucs. Jo soc molt nerviós. I si m'agafés un atac com la cosineta i em morir? Prou morts. Mira, ja ens endormiscarem aquí asseguts a un silló. Si serà mort! I mireu que no es guanya prou per sus. Vols que jugar que és l'altre que ve a complir la paraula? Papà, sents? Digue-li que pugi, que ens veurem les cares. Senyor, ha sentit? Massa. Mira, Pau, passa-la a obrir.
No, senyor, deu ser alguna ànima dels d'aquí al costat i no estic per grocs. Acaba res. Que el baixis a obrir, aquí. Digui'm el senyoret. Amb mi? Ara hi corro. Com si jo tot sol no hi corro. Tira-li la clau i que obri ell si és que vol pujar. Això sí. Vaja unes hores de fer visites. Papà, deixa'm anar dintre. No, senyor. Coratge i treure forces de flaquesa. Aquesta és la vida. Si això em deixés portar pels meus intents, qui sap on pararia a aquestes hores. Però no hi ha remei i m'aguanto. No has vist el valor que he demostrat aquesta tarda davant el fantasma, ombra o cadàver del meu gendre? És a dir, del que venia és el meu gendre. El meu cunyat de l'altre món. Doncs bé, encara que no ho aparentava, tenia tanta por com vosaltres. Veus? A mi em semblava que en tenies més. Calla, malalt! Bona nit, dic. Es pensi que s'havien a dormir. No, senyor, no pensàvem en vostè. Tots el creia que dormíem. Escolteu, vos que tracteu tant amb difunts, no us han donat mai cap espant? Mai, quan són morts. Sí, ja sé el que voleu. No es belluguen. I què? I els esperits, els espectres, què me'n dieu? No m'hi faig. Coneixeu els esperits? Sí senyor, en conec molts. Vejam, quins? L'esperit del vi, l'esperit de la sal, l'esperit alcalí, l'esperit ardent... No són dels esperits líquids dels que ja us parlo. Són dels altres. Ah, vol dir dels sòlids. D'aquests, sols m'he sentit de parlar de dos. Jo també els conec. Quins? L'esperit sant i l'esperit maligne. Un diuen que volen pels alts i l'altre que estan templats als soterranis. Res d'això, minyó. Jo us parlo dels altres esperits, els dels difunts, aquells espectres que quan són cridats, ben cridats, es comuniquen amb els vius i van i venen d'una banda a l'altra i... Es creuen? Això, senyors, són coses cinematògrafes. Mirin, no vulguin ajaure així, perquè un cop són ficats dintre la capsa i col·locats al passatge, ja no són ningú fins al dia del judici final, entrada de fosc. Teniu la cambra de la difunta, per arreglar-ho tot. Vostè mateix. I un cop estigui llest, per la porta de la dreta pot sortir. Gràcies. A la matinada vindrem en Tomàs, el secretari de la parròquia, perquè l'enteus en tots els detalls de l'enterrament. Us acompanya el sentiment. Bona nit. Veus? I tens un home sense por, que no creu gens en aquestes coses de morts. I això que els ha de conèixer a fons. Tot el que vulguis, papà, però el que és a mi no em convenç. Digue-li que se li mori algú de la família i ja m'ho sabrà dir si surten o no. Veritablement, l'espiritisme és veritat. Estic per magnetitzar-te. A mi? No m'entrarà res de mi, n'estic segur. De més, creu-me, papà, no vaig llegir les vides secretes dels altres perquè això fa doneta. Neci, jo veig en tu predisposició al somnambulisme. Ah, la son deus voler dir. Mira, fem una prova, un petit assaig, i potser traurem el secret de tot el que ens està passant. No m'agafes. Tu no n'és pràctic d'aquestes coses. I puc ser un cop magnetitzat, no sabries desmagnetitzar-me i em quedaria magnetitzat per sempre. Avar, res tindrà d'agrair-te a la ciència. Que ganes. Oh, quina idea. Si en Pau s'hi conformés, que en net podria indagar. És el medi de saber-ho tot. Vejam. Pau! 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 Deu dormir com un son. Pau! Em cridava. Acosta. Ara que havia trencat el son. Serà millor no dir-li res, en fi. Què volia, senyor? Seu aquí. Qui, jo? Sí, tu. Bé, seiem-hi. Em sembla que el papà farà alguna barbaritat. Dona'm la mà. No estigui bo per servir-lo. No és així, ximple, seu! Pensava que em volia despedir. Torna-me a l'una. Així. Ara per la dreta, ara per l'esquerra. Amunt, avall. Tinc un fluid espantós. La meva força magnètica treballa 9.000 volts. Seria capaç de magnetitzar un mur. Què? Pensava que m'havia cridat. Els ulls ja cedeixen. Ja fa l'ullet, ja cluca el dret. L'esquerra, tancats. Adorm-te, apa, de seguida, a dormir. Tinc
més electricitat ja sobre que la fàbrica de la Catalana. Mira, Nonito. Calla, també d'or. Natural. S'ha posat a tret del meu corrent i xap, víctima de la meva força magnètica. Bé, per falta d'un, en tisen. Ara provem. Torribio, saca la llengua. Això va com una seda. Ara preguntarem. El que ha vingut aquesta tarda aquí és el verdader Ramon Cirera? Em sembla que m'ha contestat, però no l'encén. Serà constipat. Tornem-hi. El que ha vingut aquesta tarda aquí és el promès de la Pilar. Batu el sac de gemecs i ronca com un ase. Això és que ha sopat no fa gaire i no entrarà en el període somnambòlic fins a tant no hagi fet la digestió. Esperem. En Nonito, que és més dèbil, estarà a punt. Provem. Nonito! Loco! Quin espant m'has donat? Em creia ben bé com mort m'agafava. I no m'has ventat una morta, que Déu-n'hi-do. M'havia ben adormit. Esclar, com que estic amb Roderic de Son. Què té en pau? No facis soroll. Està magnetitzat. O ha dormit com jo? Noi, tu ets un burro. No ho veus, que és el son magnètic el que s'ha apoderat d'en Pau? Si ara apaguéssim el llum, jo m'empenyo al nas d'aquest home, encendre-li una bombeta de 30 bugies. Ai, ignorància, ja veuràs com contesta. Pau? Oi! Què diu? Em prenc per en boi. Vaig a donar-li un pastic a veure si es desperta. Ets aquí, esperit d'en Pau? Relleu, quina fiblada! No t'espantis, és l'estat pur de somnambulisme tràgic. Pues jo crec que m'han donat una pessigada. El que et deia, l'electricitat. Ara creu que l'han pessigat? Sí, l'electricitat. Ja avisaran. Aquesta... Bestiassa! Despertar-me del bo i millor de l'experiment! Ara que somiava tant de gust. Ai, tal camí com estava. Fins i tot somiava en Paula. Ai, que no es pot fer res al davant de criatures. Vés-te'n al teu dormitori. Amb molt de gust. No és a tu, en Pau! Vai, una broma. Fer-me dormir per pessigar-me. Continuaré els experiments un altre dia. Ja em què en compte en Manxeta. On tinc les ulleres? Deuen ser al despatx. Nonito, vés al despatx i agafa'm les ulleres que són sobre la taula. Tinc por d'anar-hi sol. Jesús, quina criatura! Ja hi aniré jo! Ah, el que és jo no em quedo aquí. És això? Tampoc aquí hi ha ningú. Què ha passat? Se'ls recorda que va venir l'atac de nervis i ara em trobo sola a l'habitació. Ni la tia, ni la Pilar, ni l'oncle, ningú. Què ha succeït? Que m'han deixat sola. Haurà tornat ja el difunt. Em poso nerviosa com saps en pensar-hi. Verge Santa, quin cap més pesat. I quina xafogó. Si m'ho serà si amb una mica al balcó. Fill meu, amb la por que portes a sobre, no faràs mai carrera. Jesús! Han tancat i no surt ningú. Per què la gent tan espantats? Jo vull saber el que passa. Què serà aquest misteri? Ara sí que comença a espantar-me de debò. El que és sola, aquí no m'hi quedo. Entraré a aquella habitació i veiem què passarà. Entrem per aquí. Per més que el senyor em tenia dit que no ho vist a ningú, com que he trencat la consigna pel de la neotàfia, crec que també es pot fer per vostè. Ha dit el de la neotàfia? Sí, senyor, que no sap la desgràcia. Quina? La de la neboda, la senyoreta i la Joanita. Ah, aquella joveneta tan guapa i tan xerraire, No diria tant, però què ha passat? Quasi res, que és morta. Morta? Sí, senyor, aquesta entrada de fos. Una mort. Miri, aquell és el seu dormitori i demà se l'emportaran. La família estarà... Ja pot figurar-s'ho. Un desori. S'entretenen a pessigar-me. Vaig avisar-me. S'han tancat per dintre. Aniré per l'altra porta. Esperi. Hi ha dies que n'hi fets expressos. La fatalitat.
Avui aquesta família la ballen i de valent. És que les desgràcies a una casa sempre hi venen a parells. Pobra xicota. Era bonica i simpàtica. Tempestiva i dolenta és l'hora en què he tornat. He volgut matinejar i m'he lluït, Però ja que sóc aquí, esperaré els parells. Els diré 3 o 4 paraules de consol i em despediré. És que sembla feta dretes que jo sempre em trobi en semblants tragèdies. Fa calor. Sonaria que aquí enraonaven. Però quina estranyesa! D'on ha sortit aquesta dona? Jo no sé què fer, Senyoreta! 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 No gosa tocar-la. No està pas freda. Però si el pols li va! Si està viva! Si tingués aigua o vinagre per ruixar-li la cara. Senyor, permet que crido no responen. Calla, si tampoc no hi és. On ha anat a veure la difunta? Ai, la morta! Ja me'n recordo. Quin espant! Senyoreta! Ai! Altre cop! Calmi, dona. No s'espanti. Assossegui's. Begui una mica d'aigua. Com se troba? Bé, bé. No preocupa aquest home. Assossegui's. Com se troba? Bé, bé. Begui un glop d'aigua i li passarà tot. Ja veuré. Està nerviosa. Tranquil·litzis, dona. Cridaré un criat perquè avisi els seus oncles. Aquest home no és cap mort. És viu i ben viu. I es belluga amb bastant desembaràs. Però si no és així, és una ximplesa que m'espanti. Els morts no parlen. I si són espectres no es veuen. Només se senten. I el que és aquest parla bé. Ja ho crec. Si fins és distingit, atent, afectuós i guapo. Vaja, si és guapo. És un home com els altres. Per sortir de dubtes li vaig a preguntar. Estic cansat de trucar i no es veu ningú. Ni amos ni criats. I el més estrany és que totes les portes són tancades i tancades. Però què misteri passa? Per aquesta casa. Vol que li digui el que jo sé? No desitjo altra cosa. Doncs sàpiga, més abans digui'm, vostè es troba completament bé? Completament. Faci'm el favor de contar-me el com i el què i tot el que passa aquí. Perquè jo hi veig quelcom anormal, extraordinari. Escolti, en arribar aquí, el criat m'ha dit que els seus parents estaven desconsolats per una gran desgràcia i era que vostè s'acabava de morir. Poc a poc, jove. La mort que ploraven els oncles era la de vostè, no la meva. La meva? Sí, senyor. Vostè es va morir ahir. Vol dir? No hi posi dubte. Doncs vaja si n'hi poso. Això és un farrago de morts. Vostè em diu que sóc jo el mort. El criat em diu que és vostè. Els seus oncles, a bon segur, estan tancats i barrats, creient-se que aquí hi ha una reunió macabra. Aviam si serà veritat que som morts sense saber-ho. És que vostè no n'és de difunt? Que jo sàpiga, no, senyoreta, i vostè? Tampoc. Li ben asseguro que sóc viva, molt viva. Bé, a no ser que una no s'ho coneixi quan és morta. Vol que li digui el meu parer? Parli.
Potser és viva pels uns i morta pels altres. I vostè, mort per a tothom. No m'ho penso pas així. Perquè vostè va confessar a l'oncle que era difunt i vivia o estava empadronat al cementiri nou. Qui, jo? Sí senyor, vostè. A més, en Nonito el va veure de cos present. Ara també ho estic de cos present davant de vostè. No així dret, no. Estirat i de cara al sostre. Em sembla que no aconseguiran capficar-me. Em desxifrar si sóc viu o sóc mort. I vostè, senyoreta, m'ajudarà a desxifrar aquest enigma. Perquè jo sento. Vaja, si sento. Senyoret, ara em prova que vostè és més que viu, és reviu. Sí, senyoreta, vius som tots dos. No li càpiga cap mena de dubtes. Vol més proves? No, senyor, no. Però fumets, on aniríem a parar? Que guapa que és. Només doncs no va veure mort en Nonito. Però on? Al Gran Hotel. Ja ho comprenc tot, ara. Aquí va veure. És amb un pobre cosí pel descansi. Com que els seus parents m'han pres per ell i no m'han deixat ni gota de parlar. Ja, de manera que vostè no és... Qui? Mon cosí? No, senyoreta. Jo sóc jo. Comprenc. Jo també ho vaig veient clar. Esclar, vostè no ve que no som la Pilar, veritat. Com s'ha de casar si vostè no és l'altre. Perquè segons tinc entès, és el que venia a casar-se. No és cert? Veritat que és així? I es va morir. Pobret, Déu l'hagi perdonat. I deia que era un bon noi, veritat? Oi que era elegant, guapo i molt fi? Sí, senyoreta. Era pastat amb mi. Aquesta dona ha tornat ben bé en si, Quina llàstima. Me l'ha guanyat jove. Però digui, què fem ara aquí? Tan mal em vaig posar que em van deixar per morta? Respongui, home, i cuiti. Què hem de fer? Disposi el que vostè vulgui. Primerament, cridar els oncles i fer-los saber que no som morts, que se consolin i no plorin per nosaltres, perquè abans s'acostaran plorant, sobretot per mi. A vostè què li sembla? Ploren? Es veu que la màfuga ja li ha ben passat. Vaja, home, digui el que li sembli, enraoni, perquè ara ja sé que no n'és de mort. Doncs bé, jo crec que quan ara no han sortit, no sortiran fins enllà de la matinada. De manera que tindrem que estar tots dos sols aquí? Que li sap greu. Jove. Que guapeta que és. I que xerida. Volador? No és Li vostè. asseguro que té uns ulls divins. Vol dir? Però cregui'm, Ramon, és prudent cridar els oncles. Reflexionem. Siguem pràctics. A vostè la creuen morta i en quant a mi em tenen per difunt. Imagini's l'efecte que els ha de fer que dos morts els cridin. També té raó. Desenganyes. El més lògic és esperar que ja ha entrat al matí, vinguin ells mateixos a buscar-la i aleshores es convenceran de son error. I jo passaré aquí, al costat de vostè, tot el temps que sigui necessari, perquè seria una cruderia deixar-la sola. I a més, perquè al costat de vostè sóc completament feliç. És molt amable i se'l convenç, aquest jove. Miri quin crepuscle més clar. Quina matinada més celestial. Ja s'anirà convencent de que no sóc gens de mulla. Simpàtic i afectuós, aquest jove. Au! Au! Respon. Aquí no hi ha ningú. Us ho devia semblar. Seria una il·lusió. No, mamà, no. No va ser il·lusió, sinó realitat. Però si era mort, com voleu que es tregui aixecar? Pensi, estem en un temps que els morts la peguen només pintat i mai saps en qui parla. Després del cas del teu promès,
Ja m'ho crec tot. Mira, sortim de dubtes i mirem si és en el dormitori. Mirem. Ho veus? Aquí dins no hi ha ningú! O s'ha evaporat o ha fugit. Ja torno, no fa por. I ens van enrampar les cames. Sí, senyor. Sentiu? Ja venen amb en Pau. Coratge. Molt bon dia tinguin. Aquests venen per l'enterrament. Si no tenim mort, aviam a qui enterraran. Albert Tomàs, el sagristà de la parròquia. Servidor. Amb el permís de vostès, entraré a la cambra de la difunta per arribar al túmul. Esperis una mica. Digui, senyor, en el cementiri que voldrà missa de cos present. Si podem, sí, senyor. Hauria de ser un temps per avançar o retrasar l'hora de l'enterrament. De bé, es té d'avisar sacerdot. Però voldran que el senyor vicari porti un cap de dol? Potser no serà necessari. Ah, ho diguin. Digui'm, senyor, i si suprimíssim els capellans? Volen fer un enterrament civil? No en som nosaltres de civils, som carrabiners. I catòlics. Aleshores, a què ve això? Que s'han repensat? Potser pel dispendi. No, senyor, no és pel dispendi. Hem perdut el mort. Com s'entén? Es volen burlar. Miri, senyor, aquests casos no són pas els més adequats per fer-los servir cas de broma i de xacota. És que no és broma. No? No, senyor, no. Aquesta nit teníem mort, però ara no n'hi ha. On se l'han robat? Que sap vostè si també hi ha lladres de morts. És un cas estrany. I tan estrany. I no cregui que l'enganyo, no. Jove, vostè mateix pot passar a la cambra de la difunta i veurà com l'ocell ha volat. Potser se l'ha lligat al cel amb cos i ànima. L'ànima potser sí era una santa, però tocant el cos no acostuma a succeir. Anem, entra aquí dins que no fos cas que tot això és una al·lucinació d'aquesta bona gent. Em fa respecte. Anem-hi tots dos. Anem. Jo? Mal cristià no sóc pas. Si no tinc mort, puc pas fer enterrament. No sé que tu, Àngela. Calla, salvatge. En efecte, senyor, aquí dintre no hi ha ningú. Ho veu, com li deia? Ens han robat el mort. Però estan segurs de que aquella senyoreta va morir? Sí, senyor, als meus braços. No li càpiga dubte. Aleshores, no hi ha un altre remei que visitar a la justícia perquè prengui cartes en l'assumpte. I ens faci retornar el mort per enterrar-lo decentment. Jo fins m'havia pensat que com el cementiri està allà a prop, se n'hi hagués anat tota sola per estalviar-me el costat. Però bé, ja ho haver certificat el metge. No, com que ha mort de repent. És un cas sense precedents. No m'hi he trobat mai, jo. Què hi ha? Què tens, Pau? Senyor! Senyor! La morta! Ja ho sabem, ha fugit. Deixi'l dir, a Suseda, bon minyó, parla. Senyor! La morta és... Acaba, És allà baix! Oh! Al jardí! Qui li ha portada? No ho sé. Què hi fa al jardí? Que pren la fresca. No, senyor! És passeja! Es passeja. Sí, senyora! Amb aquest senyor! Quin? El d'aquest matí, el que ha vingut no fa gaire. Això s'esclareix. Però quin senyor és? El promès de la senyoreta! Sí, aquest també ho és de mort. A veure si ens haurem ficat a una casa de boig. Són espiritistes! Malament! Vol dir, senyor, miri que em semblava una persona decent. És a dir, que ha vingut. Ha complert la paraula. Jo tremolo com la fulla d'arbre. Miri, des del balcó es poden veure. Cert, sí, allà els veig. Sí que se n'és. I són ells. Dos morts. No es passeja pel jardí. No pot ser, senyor, vostè desvarieja. A ell, un servidor, el vaig veure de cos present a l'habitació del Gran Hotel. I el noticiero portava l'escala. Miri, ara s'agenolla davant d'ella. I li besa la mà. Jesús, quin escàndol, en què pararà això? Però, fonoll, a mi aquests difunts no em fan el pes. Cridem-los a veure si responen. Cridem. Joanita! Joanita! Ja ens han sentit. Ara es vols que venia. Ja
prego que ningú s'espanti, Gràcies a Déu, tots dos són vius. Completament vius. Voldríeu fer el favor d'explicar-nos? Sí, senyor. Miri, en arribar a la fonda, una terrible desgràcia. El meu cosí venia a casar-se amb la senyoreta i els senyors m'han pres per ell en el mateix moment que venia a donar-los la trista nova. Comprenc. Aleshores, veient una servida del senyor i creient que era un mort que caminava, de l'esglai m'agafà un atac de nervis, gràcies al qual em varen deixar sola. Quan passada la crisi vaig tornar en si, ma presència els espordi i em deixaren sola. Fins a tant, vingui el senyor a fer-me companyia i a treure'm la por de sobre. Del que em felicito per haver conegut una noia tan simpàtica i agradable a qui ofereixo la meva mà. Això, accepto. Aleshores, la base de tot això ha estat un malentès. La culpa ha sigut d'aquesta. Ah, no, ha estat aquesta. No, aquest? No, d'en Pau. Just, els morts lluiten i a mi em carreguen el mort, el manxaia. Dispensin. La culpa ha estat de tots i no ha estat de ningú. Solament ha estat de la por. Jo, Poró? Jo, por? No l'he coneguda mai. Jamás. Ni muertos ni vivos. Prou, que això ho trobo molt bé, ja que hem de fer l'embolic. Vostè hi perd un enterrament, però hi guanya un casament, home.